Benvinguts a Movem Fitxa, el vostre podcast d'educació i jocs de taula. Som la Dèlia Sanuy i en Víctor Ferradillas i estem molt contents de saludar-vos de nou. Què tal, Víctor? Com estàs? Doncs molt content de tornar-hi, Dèlia, i avui amb un tema molt interessant, la veritat, i que ens interpel·la a tots. La tecnologia, l'ús de pantalles, l'educació digital, una era de canvis constants. De fet, el títol que vas trobar pel capítol d'avui m'encanta, era digital. Clar, és que, pensa, no ens ha tocat viure com fa anys a l'era de les màquines de vapor, sinó ara ens ha tocat viure de ben a prop l'era digital. I aquesta ha arribat per quedar-s'hi, i una bona temporada. Està canviant tot, i ha canviat la nostra societat completament. I també, en conseqüència, ha canviat el concepte d'infància. Els nostres nens i les nostres nenes han nascut en aquesta nova era digital i això realment no comporta que sàpiguen fer un bon ús d'elles. Al cap i a la fi és responsabilitat nostra. Seguint el fil una miqueta dels anteriors capítols dels podcasts que hem fet, som nosaltres, els adults de referència, les mestres, els educadors, els pares, les mares, les famílies, els que hem de facilitar que facin una bona incorporació positiva de la tecnologia i que a la llarga facin un bon ús d'aquesta. A mi, Dèlia, saps què em passa? Que penso en l'últim capítol, en l'última conversa que vam tenir, que anava sobre el dol, i jo una de les conclusions que vaig arribar és que els adults també ens hem d'educar. Com hem d'ensenyar una cosa que nosaltres defugim, no? Doncs amb la tecnologia passa una mica el mateix. Formem part d'una generació que va néixer sense internet, o va néixer sense un telèfon mòbil sota el braç, i ha hagut d'aprendre a viure d'una altra manera, no? Clar, tant la generació dels nostres pares com la dels nostres fills són completament diferents. La dels meus pares va viure durant molts anys sense internet, sense telèfons, en un món prehistòric, no? Com si diguéssim. L'altre dia m'ho vas preguntar, que a quina edat vaig tenir el meu primer telèfon, però sí. No t'ho vaig arribar a preguntar tu. Quina edat vas tenir el teu primer telèfon? Jo crec que hauria tenir 13, 14 anys, però era un telèfon... Dels primitius. Bueno, és que allò que et donava un cop al cap aquell telèfon i havies d'anar a l'hospital, Els Nokias que fan exacte. Sí. Era un Nokia d'aquests que jo estava encantat perquè tenia el joc aquest de la serp, que es menjava, que s'anava fent llarga. Clar, telèfon mòbil absolutament prehistòric. Però clar, és que quan jo era petit no hi havia aquesta possibilitat de que els meus pares m'enxufessin a un telèfon mòbil perquè és que no la tenien, no existia, no? Doncs això que et deia, no? Tinc aquesta mateixa sensació que els adults també ens hem d'educar amb tot aquest tema, que no en sabem prou i encara és un camp de recerca, doncs, com les tecnologies, molt noves, no? De fet, tot i que és un camp d'estudi recent, ja hi ha molts estudis que apunten cap a una mateixa direcció, no? Que han avaluat l'impacte de les pantalles en infants i adolescents. De fet, una de les fonts que hem consultat ha estat la guia Les tecnologies digitals a la infància, l'adolescència i la joventut, que ha impulsat la Generalitat, i han participat diversos departaments del govern, i a més d'informar, orienta a professionals i famílies. Mira, Dèlia, jo la tinc oberta aquí. És una guia d'una cinquantena de pàgines, gairebé 60. És prou didàctica, aquí també té com infografies, etc., gràfics, i les conclusions a les que arriba doncs són una mica les que amb sentit comú ja podríem preveure, o van en la línia del que sabem. Veig que tenen una mica diferenciat per franges d'edat. Exacte. No? Està molt consensuat el tema de que de 0 a 3 anys Exacte. Les pantalles haurien de ser mínimes, sí. Per no dir inexistents. Sí. De fet, aquí ja entraríem a un punt de científic, no? Però de desenvolupament del cervell dels infants, perquè encara que veiem una personeta petita, en realitat aquell infant està madurant, s'està coent, no? Llavors, aquell cervell que està preparat per aprendre, per rebre estímuls, etc., davant d'una exposició prolongada a una pantalla pot tenir uns efectes que aquests estudis consideren nocius. De fet, també hem consultat, fa molt poc s'ha publicat un manifest sobre l'ús de les pantalles per promoure un desenvolupament saludable en la primera infància, que s'han adherit un munt d'institucions, i també arriben doncs, a unes conclusions similars, no? Dels efectes nocius que pot tenir sobretot en aquesta franja de 0 a 3. I inclús, per preparar aquest programa, hem parlat amb l'antropòloga i mestra Marta Rico, que entre moltes altres coses ens comentava això. Jo recordo els inicis de tot això d'internet. Recordo alguna xerrada i em semblava un bon símil, no? Una bona equiparació. Ens comentaven que utilitzar aquests dispositius, utilitzar les xarxes, utilitzar internet, era com aprendre a anar en bicicleta, no? De tot se n'ha d'aprendre. Llavors, aprendre en bicicleta té uns riscos. Podem caure, ens podem fer mal,
dispositius i aquestes xarxes, perquè utilitzar-ho així pel broc gros, diguéssim, és fàcil. M'hi poso i vinga. Però s'ha de fer una mica de pautes. I això és el que moltes generacions més grans no hem après. Hem anat directes també a utilitzar-ho i a vegades és bo que les persones adultes o inclús ens informem, perquè a vegades no se'n sap prou, no? Doncs busquem informació sobre això i posem una mica de pautes, no? En aquest sentit de dir, hi ha graus en aquests usos, no? Tu pots donar-li un mòbil a un nen o una nena a partir dels 12 anys o de l'edat que sigui, no? I deixar-lo campar, i no controlar aquell ús d'aquell dispositiu. I una altra és donar unes pautes i posar uns requisits. Inclús hi ha persones que creen un contracte d'acord, no?, escrit, en el que es fan una sèrie d'acords entre les famílies i els menors. Hem d'entendre, per exemple, que un menor és un menor i nosaltres som, les persones adultes, els pares i les mares, som responsables d'aquests nens. Per tant, el que ells fan no és lliure. Per tant, ells han d'entendre també que tenen aquest possible dret d'utilitzar això, però tenen unes obligacions. Llavors, aquest és el control que hem d'intentar establir, hem de poder tenir accés, podem acordar inclús, no?, que hi ha d'haver possibilitat de poder accedir al mòbil en un cas de necessitat d'aquests fills o poder-lo anar mirant quan convingui. No els agrada, però si comencem amb aquestes pautes, jo crec que llavors ens facilita després poder establir un cert control. No sé, jo crec que amb tot això també hi ha la qüestió dels controls parentals, també són molt interessants, i de crear uns hàbits abans que aquests nens i nenes tinguin un mòbil. Jo crec que això també és molt interessant, que des de ben petits, perquè aquests nens i nenes que estan creixent ara no tenen l'accés a la tecnologia en el moment que tenen un mòbil, ja el tenen abans. Perquè ja agafen moltes vegades, no tothom, però alguns nanos agafen els mòbils dels pares i les mares. Aquests nanos tenen potser una tablet. Tot això també ha d'estar regit prèviament, perquè llavors és molt més fàcil fer-ho amb el mòbil després. Si nosaltres establim un control parental, per exemple, a Google hi ha aquesta aplicació que es diu Family Link. És una aplicació que tu et permet dir, aquest dispositiu, una tablet o un mòbil, en el futur, no? Podria ser el mòbil també, li dono un temps d'accés. No li puc donar un accés lliure o que s'apagui o es tanqui a una hora del vespre, per exemple, no? Tot això ho podem gestionar i crec que s'ha de fer amb un cert seny i sí, realment a vegades potser també hem de dir, això és una cosa que els adults hem de poder també gestionar. No és mira, aquí ho tens i s'ha acabat i confio totalment, podem confiar en els nostres fills i filles, però són joves o són preadolescents i cuidado perquè, clar, no és el mateix que una persona adulta. Jo crec que és bo combinar o intentar establir hàbits, no?, d'endur-se coses als llocs, per exemple, als restaurants, no? És el típic que vas a un restaurant i no saps què endur-te perquè el nano llavors voldrà... Clar, és un sacrifici al final, costa més fer això o buscar alternatives que donar aquests dispositius, no? Potser portar algun tipus de joc portàtil d'aquests d'una capseta petita, no? Potser trobar, el que és veritat és que pares i mares o família hem d'estar disposats a utilitzar i a gastar el nostre temps en fer que aquells nanos descobreixin aquells materials o aquells jocs, no? Perquè sols no ho faran. Ha de ser amb un acompanyament, el que potser després amb el temps aconseguirem que ells es vagin distraient, però sí que és veritat que requereix un esforç per part de les famílies en aquest sentit. Podreu escoltar la conversa sencera amb la Marta Rico d'uns 25 minuts en un àudio que publicarem a part, però ja us avancem que la Marta arribava a una conclusió similar a la que us comentàvem fa una estona. Dels 0 als 3, 0 contacte amb les pantalles, entre els 4 i els 6 els infants es poden introduir de manera progressiva en aquest entorn i, segons els experts, l'ús de les pantalles no pot superar la mitja hora diària i entre els 7 i els 12 podem anar prolongant aquest ús. No sé, Dèlia, tu com ho veus? Què en penses? Tu com a mestra, aquí sí que ja et demano també una mica la teva opinió com a professional. Com ho veus? Perquè, clar, jo també tinc la sensació, com a pare, que és la nostra feina intentar educar que això existeix, que és un recurs valuós
i que vivim envoltats d'aquest recurs. Parlo de pantalles i parlo d'internet també. Com ho fem entendre això als infants? Per un incís abans, perquè ara parlant de tot això m'has fet pensar. Fa uns anys em vaig llegir un llibre de l'Anna Ramis i era un llibre que explicava la importància que de 0 a 3 intentéssim evitar el màxim de recursos de pantalles amb els més petitonets. Vale? És una recomanació que faig, puntual, perquè ara m'ha il·luminat i m'ha vingut al cap, si no l'hagués apuntat abans. Tot el que explica l'Anna, bàsicament, és inspiració pura i dura del que ara vull divulgar una miqueta, no? El fet d'utilitzar les pantalles, nosaltres realment, Víctor, no fem una divulgació per evitar-les, no? La nostra filosofia no seria evitar les tecnologies, evitar tot el que comporta l'era digital, sinó agafar-la, adaptar-la i portar-la també en el nostre dia a dia de forma saludable. De forma, doncs, en el cas de les famílies, no? Bé que tenim unes rutines per fer, doncs ara pel matí m'aixeco, vaig a rentar les dents, fem unes rutines familiars d'ara anem a esmorzar, etc durant tot el dia. Doncs en el cas de les pantalles i de l'ús digital, també es podria fer com un pla familiar de l'ús digital. I vigilem aquest consum digital d'acord amb els valors i amb l'estil de criança de cada casa. Vale? Llavors, quan aquest consum es fa de manera reflexiva, de manera grupal, realment pot millorar molt la vida diària en comunitat i, a més, hem de tenir en compte que l'ús de les tecnologies tampoc hauria de ser un ús solitari completament, no? Més en família poden ser temps compartit o estones que realment en família ens vinguin de gust veure'ls junts o... A mi em passa molt, Dèlia, és com quan hi ha una pregunta, no? Això què és? Això què vol dir? Com a adults no tenim totes les respostes i és magnífic tenir un aparell a la butxaca que digui, bueno, doncs un moment, és que et ara ho busco, sorprendria no? molt la de crios petits que ja tenen el concepte molt assumit de qui és la Siri, de què és Google, no? I et sorprèn, dius, ostres, en 4 o 5 anys, no et preocupis, ja consultarem amb la Siri. Ostres, aquesta resposta em mata, realment, però molt divertit. Llavors, seguint en aquesta línia, no? També, en el cas d'utilitzar les pantalles més recurrentment a casa, també és important fixar uns límits. Igual que fixem uns límits a nivell de comportament i de criança en general, també s'ha de fer uns límits clars de l'ús de la tecnologia. Com la resta d'activitats, o sigui, han de ser límits raonables. És molt important que en alguns moments fem un moment d'esbarjo, un moment de pati d'aquest tipus de tecnologia i donar estímul a la creativitat i fer altres coses que realment siguin importants per a ells, perquè el joc no estructurat i fora del món digital estimula la creativitat. Llavors hem de donar pas i fer més importància a aquest temps lliure de dispositius digitals. I em sembla que ho comentaves abans amb la Marta, que és molt, molt important també. Bueno, ella donava un tip, no? De donar una cistella on tots els dispositius tecnològics es posaven en una cistella i en aquell moment era l'esbarjo d'en família, no? Sí, ella parlava de crear un hàbit i al final els adults som un exemple també, no? Llavors ella posava el cas concret, no? Doncs d'abans d'anar a dormir o una hora abans d'anar a dormir o a l'hora de sopar, que tots poséssim els telèfons mòbils, tota una família o tots els convivents posessin el telèfon mòbil o la tauleta, el que sigui, en un mateix espai ja de cara al dia següent, a carregar o el que sigui, no? Està més orientat per la nit, no? Abans d'anar a dormir. Sí, però és un exemple que es pot aplicar a altres moments del dia si és el cas, doncs perquè ara és el moment d'anar a fer una altra cosa, ara és el moment de dinar. O els caps de setmana, que acaben sent molt llargs, no? Exacte. Aleshores, si ja tu ja crees l'hàbit de que sempre passa això a una hora o que aquell és un espai concret on sempre deixes això, si l'infant ho veu des de petit, el dia que ell tingui o ella tingui un telèfon mòbil, també seguirà aquesta rutina perquè t'ha vist a tu fer-ho. Clar. Llavors, aquests moments d'esbarjo digital, diguem-ne, penses, i què faig ara? No? Es poden crear moments lliures de tecnologia, sembla com lliure de fum, no? Però lliure de tecnologia o de pantalles, i podem aprofitar els caps de setmana, els tips que vaig comentar també en el primer capítol del podcast, gaudir de temps a l'aire lliure, o en el cas de casa, guinyo, guinyo... Jocs de taula! Clar que sí! I així els pares que ens encanten els jocs de taula, doncs gaudim el doble. I a veure, en definitiva, és el que diem sempre, el que has repetit tu abans, Víctor. Els adults som la referència. Som els referents i el seu model a seguir. I és que els nens i nenes són realment grans imitadors. I si realment volem que es consciencien i vulguin tenir un bon ús de les tecnologies,
prediquem amb exemple. Autogestionem-nos primer. Què volem dels nostres fills? Ja sigui rebaixant una miqueta el nostre temps digital a les pantalles i així a la llarga també ells podran fer un bon ús d'elles. Dèlia, justament deies això, no?, de que és molt important que els adults prediquem amb l'exemple, i em sembla que en aquest sentit ens volies parlar d'una proposta, d'un conte, d'un llibre, doncs això, que ens convida a... Sí, és un conte relativament nou, el conte es diu Desconnectats, és un conte escrit per la Míriam Tirado i il·lustrat per el Joan Turó, que ens agrada molt. Sí, és el conte de les rabietes, no? De Tinc un volcà. Tinc un volcà, exacte, sí. Que la fada màgica del volcà ens ha ajudat molt a gestionar la frustració. No, un bon conte. A més, amb uns consells a la part final del llibre, em sembla que aquest també té una última pàgina amb consells per les famílies. Totalment, per pares, mares i... Llavors, el que passa és que aquest conte és relativament nou. No he tingut l'oportunitat encara de posar-lo en pràctica, però li tinc moltes ganes, realment. Es tracta d'un conte que explica com una família fa un ús excessiu de les pantalles, i a poc se n'adonen que estan més distanciats i desconnectats entre ells. I realment aquí, seguint amb que nosaltres som el referent i l'exemple a seguir, són els pares els encarregats d'entendre i de gestionar la situació i de posar els límits necessaris a tot allò que els està passant. I la gran pregunta, com ho fan? Aquí no faig spoilers. Com ha dit el Víctor abans, a darrere inclou una pàgina de reflexions i d'eines de l'autora que va adreçada pels pares i les mares i convida a la reflexió en família i posar uns bons límits i, en definitiva, acabar fent un bon ús de les tecnologies. Sí, i és això, reforçar aquesta idea, però és que és completament cert. Els infants aprenen per mímesi, no? Tu ja els hi pots dir, blat, que si veuen que actues d'una altra manera, ells entendran que allò és la conducta que s'ha de dur a terme, no? Movem fitxa, el teu podcast de jocs de taula i educació. Víctor, no sé tu, però crec que hem de donar pas als grans jocs de taula relacionats amb les noves tecnologies, amb l'era digital que has portat. S'ha de dir, era un tema difícil, perquè el Víctor té la gran feina en cada podcast buscar jocs de taula relacionats amb el tema. I el tema l'enfoquem més en el camp de l'educació. No, però realment, també jo crec que és una de les gràcies d'aquest podcast, no? Si tu escoltes o mires contingut sobre jocs de taula, les guies bàsiques són a quines edats van dirigits, quines mecàniques tenen, si són cooperatius o si són competitius, si són novetats o no. Jo crec que aquí la gràcia és que els jocs de taula es puguin adaptar a sigui quin sigui el tema que triem. És un repte, però es pot fer. La prova que es pot fer és que els jocs són cultura. Llavors, de la mateixa manera que podem trobar música, podem trobar llibres que s'adaptin a qualsevol situació, podem trobar jocs de taula que s'adaptin a qualsevol situació. Ole, aplaudim! Aleshores, clar, amb el cas d'avui, tecnologia. Aquí quin és el repte? Però si diem que sembla l'antítesi, no? O sigui, tot joc de taula ens serviria per fer el podcast d'avui. Llavors, la gràcia, i aquí el que jo crec que és disruptiu, és trobar jocs de taula que integrin la tecnologia, no? Que juguin al seu camp, no, Dèlia? Per això, 2 dels 3 jocs que porto per avui fan ús del telèfon mòbil o de l'ordinador. El primer, però, és analògic, totalment. I en vull parlar perquè està pensat per jugar amb infants. És una proposta pensada per tal que la porteu a sobre i en feu ús en un restaurant, en un bar, al cotxe fins i tot, al tren, en un espai on, en lloc de treure el telèfon, pugueu treure el joc per entretenir els més petits. Un bon tamany, no?, per portar sempre... De fet, i això, mira, no ho havia posat al guió i em va molt bé que m'ho diguis, perquè és caixa dura, que sembla que no, però en aquesta caixeta dura li pots donar cops que el que hi ha dins no es fa malbé, i a dins hi ha una baralla de cartes, em sembla que hi ha una 50ena de cartes, i això és tot, això és el joc. Aquest joc es diu Cote a Cote. L'autor és Sebastián Decat, el publica l'editorial Geco, i a la caixa hi diu que es pot jugar a partir de 6 anys, però Dèlia, entre tu i jo, crec que el poden jugar nens i nenes més petits, només cal que siguin una mica desperts,
o que jugueu moltes vegades, al final. A vegades que jugui amb l'adult de referència, que li vagi explicant. Sí. O si ja ho tenen un germà o una germana una mica més gran, doncs ja hi ha l'estímul per jugar. De fet, la caixa posa de 6 a 99. Però és el que dèiem abans, no? Que aquestes edats són molt orientatives, i més en aquestes etapes maduratives va com va una mica. Expliquem una miqueta com funciona i després plantegem a veure si el podem adaptar per segons quines edats. Fantàstic, sí, això m'anirà molt bé que tu em diguis com ho veuries. Hi poden participar de 2 a 6 jugadors en partides que duren uns 15 minuts. Com et deia, la caixa conté només una baralla de cartes, que és això un format ideal per portar-lo amunt i avall, i el joc ens proposa relacionar formes geomètriques i colors el més ràpid possible, de manera que els jugadors treballen l'agudesa visual, la destresa o el pensament lateral. Jugar-hi és molt fàcil. Per una banda hi ha cartes de desafiament, amb una o dues figures. Per partides més fàcils només fareu servir la cara on n'hi ha una, i per les més difícils la cara on n'hi ha dues. I per altra banda hi ha les cartes cote a cote, que és com es diu el joc, que per una banda tenen 4 formes geomètriques, mig cercle, mig quadrat, mig triangle i mig trapezi, i per l'altra dibuixos diferents. L'objectiu serà combinar una de les 4 formes geomètriques amb un dels dibuixos per obtenir una figura que coincideixi amb la carta d'objectiu que hi ha al centre de la taula. El jugador que ho aconsegueix agafa la carta objectiu i el primer que n'acumuli 5 guanya la partida. Està molt bé perquè em fa pensar, potser un nen treu una carta que, el que m'has comentat abans, un globus aeri o un vaixell, i té una sèrie de formes geomètriques que encaixen perfectament. Llavors, aquesta rapidesa, aquesta adrenalina de trobar les formes ràpidament, aquí es treballa un pensament espaial brutal i es podria treballar, com dius tu, en aquest punt més dinàmic d'adrenalina, m'imagino 2 germans, més o menys de la mateixa edat, que van agafant les cartes i guanya qui fa la connexió més ràpidament geomètrica. Però aquest joc també es pot jugar tranquil·lament, me l'imagino a la meva aula, anem a intentar fer formes entre tots i fer-ho de manera més cooperativa. També seria un bon punt, i a la classe també treballem molt el tema dels blocs lògics, que són formes geomètriques, i fem correspondència segons la forma geomètrica, el color i el tamany. Llavors, amb aquest joc també es podria enllaçar molts punts, i trobo que és molt interessant. Ho dic també per incorporar-ho a nivell de claustre i a escola, que pot ser molt interessant. Molt bé. Jo també pensava, mira, hi ha nens o nenes que quan els hi costa esperar-se ara és el meu torn, ara em toca jugar a mi, no? Que això és una de les coses que potser a infants, amb un adult ja no li has de dir que t'esperis per jugar, no? Però en aquest cas, com que és aquí el primer que ho troba, el primer que tira, no? El reglament ens diu, heu de dir cote a cote, llavors veure si ho heu encertat o no. No serveix... Per iniciació de jocs de taula és magnífic per als més petits. Però inclús jo pensava que això també serveix per treballar la frustració, perquè si t'equivoques, perquè vols anar molt ràpid, estàs ansiós, no? T'equivoques, pagues una penyora. Haver-te equivocat vol dir que has de tornar una de les cartes que havies aconseguit a la baralla, no? I d'alguna manera, també... T'ho poses difícil. Sí, no? I t'ensenya que, frena't un moment, és més important tenir això segur que voler córrer, no? I, lliçons que... els adults també ens poden convenir. Totalment. Aleshores, ara fem un salt, no? Perquè el segon joc del que vull parlar és l'Alquimistes. L'autor, veus, Dèlia, aquí tinc la caixa. L'autor té un nom, em sembla que és txec, Matus Kotry, d'acord? Que em perdoni el senyor Kotry si no ho he dit bé. És un joc que publica De Beer, i en aquest cas la caixa ens indica que s'hi pot jugar a partir dels 13 anys. Però jo ja us avanço que és tot un repte i cal paciència i voluntat per dominar-lo. A mi em va costar aquest joc entrar-hi, jo l'he conegut ja com a adult. A simple vista ja sembla que té molts elements. És un joc, clar, venim del cote a cote, aquest ja és un joc més complicat, però bé, 13-14 anys, o sigui, ideal per poder-lo jugar amb un preadolescent, exacte, sí. És un joc que és tot un repte, i el detall que justifica per la qual cosa ho portem avui, i és que abans de jugar us haureu de baixar una aplicació gratuïta al telèfon mòbil o a la tauleta que es farà servir durant la partida. Veus que tinc l'aplicació aquesta, que es diu Alchemist, aquí en anglès. És un menú amb diferents opcions. Dona l'opció de, com si estigués jugant una partida. Posa seguir partida, que tens una partida mitges. Probablement sí, no me'n recordava.
He deixat una partida a mitges. I llavors aquí doncs, podràs interactuar amb aquesta aplicació al llarg de la partida. Però de què va? De què va Alquimistes, com s'hi juga, etc. Alquimistes és un joc d'estratègia, però sobretot de deducció, en el que hem de sumar, l'objectiu és sumar el màxim de punts possibles. Els jugadors prenen el rol d'aquests alquimistes, d'aquests savis de l'antiguitat que tracten de descobrir els misteris que amaguen una sèrie d'ingredients, i damunt del tauler podrem fer diverses accions que ens reportaran punts. La salsa del joc, però, es troba en descobrir quines propietats alquímiques tenen els 9 ingredients del joc. I aquí és on entra en joc l'aplicació. Al llarg de la partida farem experiments, tindrem la nostra olla i combinarem ingredients en el laboratori que ens donaran informació sobre com reaccionen aquests 2 ingredients. Agafarem les 2 cartes, les escanejarem amb l'aplicació i aquesta ens indicarà quin és el resultat de l'experiment. I llavors, a partir dels resultats obtinguts, podrem deduir la seva composició. Lo normal és que al final de la partida sapiguem la composició de 2 o 3 ingredients amb seguretat i que puguem endevinar la resta a partir de les teories d'altres jugadors. Clar, aquí em trontollau una miqueta el fet de quan dius editar i publicar segons quines... Teories. Teories. Perquè té un punt de bluff, aquest joc de faroleo, no? De tota la vida, perquè doncs, tu pots no tenir la certesa de com combinen dos ingredients, però llançar-te a la piscina perquè publicar teories et dona punts, et dona prestigi, no? Llavors, la resta de jugadors com a mínim sospitaran, pensaran, ui, si publica aquesta teoria és que té indicis de que això pugui ser així, no? Llavors, tu pots jugar la teva partida per intentar refutar això i dir, vale, vaig a fer un experiment amb aquests ingredients a veure si em dona el mateix resultat. De fet, mira, aprofito que tens la caixa del joc aquí, t'ensenyo un exemple, no? Aquí, per exemple, tenim dos ingredients. A la contraportada del joc tenim com una pota de gall com un bolet, no? I una mena de bolet. Llavors, jo ara tinc l'aplicació oberta i opto per fer un experiment. El joc ens permet deixar que la poció resultant de barrejar aquests 2 ingredients se la begui el becari o ens la beguem nosaltres mateixos. Pros i contres. Si se la beu el becari, si té efectes negatius, a nosaltres no ens afectarà. Llavors, fantàstic que li afecti a un altre, però el becari anirà a parlar malament de tu a altres persones, perquè dirà, mira, aquest m'ha fet beure una poció que m'ha deixat malalt. Llavors tu tindràs problemes per aconseguir més becaris al llarg de la partida. Si te la veus tu i és bona la poció, fantàstic, però si és dolenta també tindràs penalitzadors al llarg de la partida. Jo ara vaig a fer l'exemple de que se la veu el becari, no? Per exemple. I llavors, l'aplicació ara mateix a la part de dalt s'ha connectat amb la càmera i la part de baix em mostra 2 rectangles on... Veus? Ara, ha captat els 2 ingredients, en aquest cas doncs, la pota de gall i el bolet. Jo li apreto a confirmar i l'aplicació em diu que el resultat de barrejar aquests 2 ingredients en aquesta partida que jo tenia a mitges dona com a resultat una poció blava amb el símbol positiu. Què vol dir això, no? Quan tu combines els ingredients et poden donar només una sèrie de resultats. Una poció blava, verda o vermella, no? I amb una equivalència positiu, negatiu o neutral, no? Cada ingredient té una composició alquímica, no? Basada en un color i en aquest símbol positiu o negatiu. Si jo ara faig més experiments amb cadascun d'aquests ingredients comparant-los amb altres ingredients, puc arribar a treure amb la composició d'un d'aquests ingredients. Vale, però què passa? Imatge, perquè la gent ho interpreti una miqueta. Tu tens com un panell, no? Sí, exacte. On vas posant les cartes a sobre, què sembla? Sí, de fet és com el teu laboratori. Una olla, no? Sí, tens la olla i en aquest panell, clar, tu vas prenent nota de tots els resultats que obtens. Perquè... Si et surt el positiu, el col·loques en... Exacte. Tu fas la combinació, no? Dius, vale, doncs aquest ingredient on es creua amb aquest, jo sé que em surt el símbol positiu amb una poció blava. Jo ja tinc aquesta informació, que és una informació que ara mateix només tinc jo i que no comparteixo amb altres jugadors. Si passa això, jo sota tinc un paper on vaig fent les equivalències i on tatxo altres possibilitats, no? És, clar, explicat així, i per algú que no hagi sentit a parlar mai del joc, pot semblar bastant difícil, és a dir, si preteneu aprendre a jugar a l'Alquimistes amb aquesta explicació, ho teniu clar, i de veritat, llegiu-vos el manual, si us ha cridat l'atenció el que us he dit, sobretot aquestes mecàniques, si us agraden els farols. Hi ha una mecànica en anglès que es diu push your luck, que és forçar la sort, seria com la traducció, i és que tu pots anar fent farols, vas fins que, clar, pot arribar un moment que te'ls desmuntin. Busqueu per internet i em trobareu a mi explicant-vos aquest joc. Perquè realment les connexions entre els ingredients també són positives o negatives segons el que fa cadascú en el seu...
en el seu panell, diguem-ne? O sigui, concorden les... Deixa'm que t'ho expliqui d'una altra manera. Imagina't que tu estàs jugant al Cluedo, val? El joc que en el Cluedo tots els jugadors han de descobrir un assassí, un personatge que sigui un assassí, l'habitació en la que l'han mort i l'arma del crim, no? Imagina't que una aplicació directament et crea un algoritme, a partir d'un algoritme ja crea unes condicions, no? L'assassí és el senyor blanc, en el rebedor amb la clau anglesa. Aquest joc, d'alguna manera, també l'aplicació li serveix per això, en la que ja assigna a cadascun dels ingredients una fórmula. Llavors els jugadors el que tenen com un doble objectiu. Guanya qui té més punts, però també han d'intentar endevinar o fer-se una idea de quina és la fórmula exacta de cadascun dels ingredients. Llavors l'aplicació dona com una informació personalitzada per cadascú. I quan tu fas els experiments, exacte, l'aplicació et dona una informació que només tindràs tu. Hem de jugar un dia, Sí. Que m'han vingut ganes de fer aquest tipus de deducció. A veure. I de fet el joc té un modo difícil. O sigui, això que he explicat jo és el mode normal. Després hi ha un mode difícil en el que es complica una mica perquè l'aplicació et dona menys informació. Llavors, però això ja és per si has jugat unes quantes partides. Jo crec que, en resum, és un joc que integra molt bé la tecnologia. Bueno, complementa tota la dinàmica, perquè realment és l'aplicació la que fa aquestes... Fa la feina feixuga, com si diguéssim. De fet, tu em preguntaves, però, ostres, si no tens l'aplicació, imagina't que no vols jugar amb el telèfon mòbil, com ho faries? Hi ha la possibilitat, el joc et dona la possibilitat de que un dels jugadors no jugui i faci la feina bruta de l'aplicació, que és anar comprovant, que assigni un valor a cadascun dels ingredients i que vagi fent les comprovacions amb els experiments per veure quina poció et donen la seva combinació. No ajuda que sigui tan dinàmic el joc. Jo crec, sincerament, com a jugador, que és molt més divertit que tots juguem amb les mateixes condicions. No ho sé. Que en aquest cas les tecnologies sumen, potencien el joc. Jo crec que sí, A més, és el que hem vist, no? L'aplicació és que, a més, va amb sorollets, té com una ambientació medieval, és com... En fi, jo és que soc molt fan d'aquest joc. No m'enrotllo més. L'últim joc del que voldria parlar-vos és el Detective. D'acord? L'autor també té un nom una mica impronunciable, es diu Ignacy Trzewiczek, diria que també és txec. Aquest joc el publica Maldito Games, i es pot gaudir en solitari o en grups de fins a 5 jugadors. En solitari també? Sí. Jo crec que no és tan divertit, que mola molt jugar-lo amb gent. Però és el primer cop que penso que parlem d'un joc de taula solitari. Bueno, a part ara m'ha vingut el solitari de joc de taula. No, però és una tendència cada vegada més a que els jocs de taula incloguin mode solitari. Això potser un dia... És un bon punt, Sí, un dia en podem parlar. Aquest és ja un joc per adults, diria jo. La caixa ens indica que és a partir de 16 anys, per tant, el podem jugar amb adolescents ja crescudets o directament amb grups d'adults. Aquest joc és cooperatiu i a la botiga me'l van descriure i literalment me'l van vendre, i jo el vaig comprar, com l'experiència més semblant a ser un detectiu de veritat. Home, amb aquest màrqueting ja em tenien a la butxaca. El joc inclou 5 casos, 5 misteris aparentment inconnexes, dic aparentment, això ja no és un spoiler, no són inconnexes, no? Hi ha una trama per sota que et permet acabar-los connectant, que com a equip els jugadors hauran de resoldre. Llavors, clar, tu deies, home, també es pot gaudir en solitari. Sí, però home, jo crec que és interessant ser un equip i després fas la sobretaula. Has acabat de jugar i estàs pensant, ostres, que ben trobat això, no? O això o allò. És una mica com els jocs d'escape room, una mica també, no? Que després fas la sobretaula, que ho comentes. Cada cas té una sèrie de limitacions pel que fa al temps i els recursos dels que disposem com a equip, però una de les coses més interessants és que podem consultar bases de dades, declaracions de testimonis i introduir codis en una pàgina web creada especialment pel joc. Des d'aquesta web, que conté tot el que necessitem i més al llarg de la nostra investigació, estarà disponible en tot moment per l'equip. La gràcia és que, tot i tenir diverses pistes o línies d'investigació, el temps és limitat i no podrem seguir totes les pistes que voldríem, que ens agradaria, abans d'arribar a la conclusió. Tota una experiència que ja té la seva seqüela, Connexió en Viena. Són un conjunt de casos d'espies ambientats en la Guerra Freda que fa servir el mateix sistema i bé, doncs aquest joc, tant aquest com la seva seqüela, que és del mateix autor, la mateixa editorial, doncs acumulen una trentena de premis. És un joc multipremiat, la Board Game Geek, que és la pàgina web de referència
va rebre l'As d'Or, que és el joc el premi a joc de taula de més prestigi que es dona a França. Tota una experiència que la veritat és que t'ho recomano molt. Sí, m'ho has venut, igual que el teu venedor. Cada cas té una baralla de cartes pròpia, que no es pot barrejar, tu la vas obrint. Tot comença amb un misteri i tens 3 testimonis, però clar, anar a entrevistar cadascun dels testimonis et consumeix temps. Després, anar a analitzar les empremtes dactilars d'algun objecte et consumeix temps, vas al laboratori. Això es tradueix en una sèrie d'hores, tu potser tens 3 dies o 4 dies per acabar fer aquesta investigació, perquè hi ha una pressió, perquè hi ha alguna cosa que caduca, o pel que sigui, perquè reps pressions de dalt, el que sigui, no? Vas acumulant línies, no? Línies d'investigació, les branques de l'arbre es van expandint, no? Tu arribarà un moment que has de triar. Li vaig a fer un segon qüestionari, un segon interrogatori en aquest sospitós perquè he descobert una cosa, llavors vull anar-li a preguntar això, o perdo igual 5 hores per anar al laboratori i que em facin unes proves, decideixo esperar-me més al laboratori per veure si em fan més proves. La gràcia, Dèlia, de tot això és que tot això ho tens des d'aquesta pàgina web, que tu enregistres amb el teu correu, entres, i és una pàgina web que està activa, que és el nom de l'empresa d'investigació que simula, de la que formes part. Sí, a més tu et fas una pel·lícula, perquè també hi ha uns personatges, i penses, això ha de ser així, no? Abans Alquimistes era un tipus de deducció, això és un altre tipus de deducció, en el que... Pots incorporar fins i tot un tipus de rol? En plan, Totalment. A més, el joc va amb unes... Tu agafes un personatge que l'únic que canvia, tenen la seva targeta de personatge diferent, i l'únic que canvia que tens unes fitxes que pots gastar per anar a l'arxiu, per figurar que aquell personatge té més facilitat per buscar coses a l'arxiu o per pressionar els testimonis a l'hora de treure declaracions més o menys sucoses que et donin més o menys informació. I la gràcia també és que a mesura que vas fent casos te'n vas adonant que també hi ha molta més informació de la que veus a primera vista, de la que necessites, etc. Un bon exemple de com la tecnologia pot contribuir a crear tota una experiència de joc. Sí, totalment, amb aquesta base de dades tan fàcil que m'has explicat a través d'una web i que ens dona tota aquesta informació ràpidament, realment és un bon exemple de com la tecnologia ha millorat les nostres vides. I ho ha reflectit molt bé en aquest joc. I que jo crec que també és una manera de... La gràcia també, i que comparteix amb Alquimistes, és que tu pots agafar a un adolescent o algú que es pugui passar molt de temps davant d'una pantalla i el tens. Sí, tindràs una pantalla, però estarà amb tu, no? Estaràs socialitzant amb un grup d'amics o amb la família, estaràs col·laborant, al final aquest és un joc cooperatiu, estàs col·laborant per fer una investigació, aquí això és el de menys, no? I potser és molt curiós perquè aquest adolescent que potser té molta facilitat, no? a picar a l'ordinador, a buscar, a connectar dades, s'ho estarà passant teta amb tu al teu costat, no? I això pot ser que després, anem a sopar fora, no? Li estàs donant voltes te'n recordes quan vam buscar això, o ostres, mira que voler pressionar més aquest testimoni en lloc de fer-me cas i d'anar a veure aquestes empremtes dactilars, ja estimules una conversa i ja estàs... Doncs moltes gràcies, Víctor, per tot el recapte d'informació de tant Alquimistes, Detective i el... Cotacote. Gràcies a tu també, Dèlia, per tot. I bé, ens ha agradat molt compartir aquest temps amb vosaltres i esperem trobar-nos tots plegats a la pròxima. Fins la propera. Adéu.